Oh! Josep Malià, president d'UM, és fan de Mr. Proper. Ja hi tornem a ser. Facem el que facem, els fents torna a créixer com voltors. Secretària, que passi sa dona de Fenet. Senyora de Fenet, expliqui... Me pot dir xatxa si vola, perquè a mi m'agrada molt ballar xatxa-xa. Xatxa-xa. Sí, que sigui. Com és que cada dia hi ha més merda que el dia anterior? Jo què sé, jo veig podent com una patera, però on m'ha estat ple de merda. No és una cosa de les cloaques. Claveguera, miri, haurà de venir a Fenet aquí cada dia pas de matí. Ui, això li costarà el doble. És igual, jo demà tinc una entrevista molt important i la nova Unió Mallorquina no ha de donar una imatge de merda. Fet. Oh, està tot molt net, eh? Oh. Secretària, que passi la periodista. Bona tarda, senyor Malià. Hola. Segui. I lògicament està tot molt net, eh? Ara li imprimeix les dades que me va demanar per l'article. Molt amable, molt amable. Ara va. Senyor Malià, li cau merda. No, s'ho imagina vostè. Bé, això no funciona. Maria Antònia, és la meva secretària. M'enviï les dades que li vaig demanar, per favor. Vine volant. Senyor Malià, li tornen a caure fems. Senyor Malià, jo no ho aguant més. Adiós, me'n vaig. No s'inventi coses. I l'article, que la nova Unió Mallorquina no té res a veure amb els fems. I a menys que escriuen en l'article. Com que no me vol pagar? Jo ho vull tot ben apanyat. Vol cobrar tota aquesta merda? És per culpa seva. Ah, sí? Tota la culpa la té la xatxa. La culpa fue de la xatxa. Basta. Lògicament, tinc proves. Miri aquest vídeo. Cada dia? Que és un vídeo de merda. Que no, que vostè me llançava tota aquesta merda per cobrar el doble. I, lògicament, no veurà ni un duro. Que jo no tinc tota la culpa, de tot aquest merder. Ah, què vol dir? Hola, Maria Antònia. La secretària, eh?